Bon dia, noies. Benvingudes a un dels meus últims dilluns d'estiu, una de les últimes setmanes que tinc com temps per mi, i és que, no sé si haureu vist els anteriors vídeos, però ho podeu veure, aquest estiu ha sigut un estiu molt intens, molt ple de coses, i diguem que ja m'ho va avisar alguna que altra seguidora que no podia descuidar-me de mi mateixa, i crec que no ho he fet, però tampoc he invertit molt de temps en estar sola i en coses per mi. Així que he decidit que aquesta setmana la dedicaré únicament a fer coses que em facin sentir bé i benvingudes a una setmana fent coses per sentir-me bé. El que sí que vull és fer-me alguna cosa de pentinat perquè el pla d'avui és una cosa que em fa bastant il·lusió. Aprofitarem per anar a fer una mica de caminada, passar temps amb la família i a la natura, que és una cosa que durant el curs no tenim gaire temps de fer i sempre va bé desconnectar una mica i ja sabeu que a mi la natura em flipa. Vale, però no ho vull deixar en una cua perquè em sembla una mica soso, així que a més, com em toca rentar-me el cap avui, aprofitaré per posar-me la mascarilla i així fa efecte durant el dia. En plan, després el blanc se'n va, tinc els cabells curts, no m'arriba per fer-me una trena sola perquè se'm desfà, així que me'n faré 3. I ara el que faig és, un cop tinc fetes les 3 trenes, doncs me les he lligat així una mica. Here we go again. Sembla que només visqui en aquest lavabo, us prometo que no. Avui som dimarts, hem fet un petit salt temporal, però és perquè avui he estat tot el matí fent bàsicament el mateix que ahir. I avui al vespre he decidit aixecar-me a fer-me una skincare completa, que és una cosa que em fa sentir sempre genial i que em ve realment molt de gust. I avui, com he comès el gran crim de maquillar-me, tocarà desmaquillar-se. És una de les coses que us he de confessar, em costa molt fer, odio desmaquillar-me. Així com m'encanta fer-me skincare, desmaquillar-me se'm fa molta bola i no m'agrada gens, però bueno, comprenc que s'ha de fer perquè, imagineu-vos dormir amb aquesta ronya. Comencem amb la meva super skincare, que ja us deveu saber de memòria. Com us quedeu si us dic que jo, quan era més adolescent, tenia uns problemes d'acné increïbles? Ara, noies, petit salt temporal, però bueno, avui faré una cosa que fa dies que no faig i la veritat és que va molt relacionat amb el vídeo que veureu després d'aquest, que és el journaling. Normalment estic ja com acostumant-me a fer com les meves pròpies reflexions, però fa molt de temps que no faig prompts i crec que m'anirà molt bé. Volia provar aquestes d'aquí, que són bastant llargues, és a dir, que és una estona molt de dedicació. Aquí tinc el meu estimat journal, que li vaig fent reformes de tant en tant, perquè pobret, com el porto tot arreu, està a les últimes. Però és que mireu lo gruixut que està quedant. Ah! M'encanta! I això, em posaré a reflexionar una estona. He vingut a Barcelona a mirar 4 botigues perquè avui, em sembla, i demà a les botigues Humano estan a 2 euros només
També he aprofitat per mirar altres botigues rotllo Primark, Inditex i un veig que tonto, però és que no he trobat res que m'agradi. Llavors seguirem la meva busca d'humanes, que potser és el millor que puc fer i el que més em ve de gust també. Estic hasta el coño de mirar coses. Hi ha molta gent, molt guiri, estic molt agobiada i me'n vaig a dinar. I puntes. Mini haul de les últimes compres de segona mà. He comprat 5 coses en total que m'han costat totes juntes 10 euros, cosa que està superbé, però és que he invertit ja en coses per l'hivern perquè sóc una noia previsora. Primer de tot tenim aquesta com americana, que és d'aquest to marrón que el trobo preciós. És bastant primeta, així que per ara a la tardor m'anirà molt bé. Després aquesta altra més o menys del rotllo, però que és en gris i queda així com apretadeta per la cintura. Un top que m'ha agradat molt, que és així com d'aquesta roba però d'estil texana, i és d'aquests tops que s'agafen pel pit i després hi ha volants. Això que ho trobo preciós, que és com una mena d'armilleta així una mica llarga, de tires de punt, però és que, mireu, té una mica de brilli, és d'un blanc supernet i m'ha enamorat. I per últim, la gran joia, que és aquest abric enorme i superpesat i llarg, de color gris bastant fosquet, de cara a l'hivern. Crec que serà molt bona opció. Bon dia, noies. Estem ja a divendres, l'últim dia d'aquest vídeo, que realment guai, o sigui, molt top. Avui vull fer alguna cosa diferent perquè fa dies que tinc com uns materials per fer manualitats i em ve de gust com passar una estona sola escoltant música i explotant la meva creativitat. Així que crec que farem ceràmica o guix, no sé exactament què és el que tinc, però em ve de gust fer-ho. I després m'hauria de fer les ungles, alguna cosa així, però no sé si ho faré avui o no. Depèn de si em ve de gust. Així m'ha quedat, està una mica escardadet, però encara l'he de limar i per ser la meva primera obra crec que no està gens malament. El pintaré, potser ho veieu per TikTok o potser m'ho quedo per mi, depèn de si em queda bé o no, però bueno. Ha arribat al final d'aquesta setmana. Això no vol dir que deixi de fer coses per mi, coses que em facin sentir bé, però crec que estar una setmana pensant aquelles coses que em venien de gust, com posant el meu temps i el meu benestar a la meva to-do list en el punt número 1 de coses a fer al dia. M'ha anat superbé, recomano moltíssim i de debò, al final és una excusa per també provar nous hobbies, provar noves aficions que et facin il·lusió només pel fet de fer-les, que no hi hagi una pressió de ser el millor ni de ser perfecte ni de fer-ho el més maco possible, simplement fer-les per diversió, per passar-t'ho bé tu. I no sé, estic molt contenta, us recomano molt que proveu aquestes coses que he anat fent aquí al vídeo si us trobeu sense idees per coses de fer soles, perquè és molt guai i ja està. Espero que us hagi agradat molt i ens veiem a la pròxima. Adeu!